I un dia més tornem a tenir mostres de que l'estat espanyol, per ells som una simple colònia, per ells som un simple territori el que es va conquerir, el que s'ha d'assimilar. I la catalanofòbia segueix viva. Avui n'hem tingut una prova amb els taxistes de Barcelona, quan un ha parlat en català, doncs li han dit que si subnormal, que si hablen espanyol, etc, perquè esto lo ven en Madrid i bla bla bla. Mònica Oltra, la Fira de Turisme de Madrid, per parlar en valencià entre ella i el seu equip, els han increpat, els han dit que parlessin en castellà, que no parlessin en valencià. I una més d'aquestes mostres de menyspreu per part de l'estat espanyol. Ja n'hi ha hagut al llarg de sempre agressions lingüístiques als aeroports, a comissaries de la Policia Nacional. L'altre dia mateix amb l'advocat Benet Salellas, que no el deixaven entrar perquè parlava en català. Els molestem. A l'estat espanyol el molesta que hi hagi una realitat que sigui la catalana, que parlem la nostra llengua, que vivim i que ens sentim catalans, que no ens puguin assimilar com una simple regió més de Castella, que no ens puguin convertir en una Extremadura, que no ens puguin convertir en una Múrcia, en una Andalusia, sotmesos a una llengua, a una manera de fer de l'estat espanyol. Això els molesta. I per això fan tot el que poden. No ens respectaran mai. Els nostres drets no són respectats per part de l'estat espanyol. Ni de cap manera. Els jutges, ja ho veieu, no ordenen cap detenció a la Policia Nacional, tot i que hi ha hagut, doncs, per part del jutge un arxivament de la causa sobre el tallament de les vies de Girona. Ells segueixen investigant. I quina casualitat que només detenen alcaldes de la CUP. Sabeu què passa? Que a la Policia Nacional aquí hi ha part de venjança. Es vengen que no van poder entrar fa un any i mig, el 20 de gener, a la seu de la CUP, que els van envoltar, que per cert s'ha tornat a reobrir per part de l'Audiència de Barcelona. Però és que la policia espanyola i l'estat espanyol ja ho sabem que no compliran cap legalitat amb Catalunya mai de la vida, perquè el que ens volen és aniquilats, ens volen acabar amb nosaltres. Ja sabíem que ells podien entrar a fer escorcolls i poden requisar material de la gent sense cap ordre judicial, perquè per alguna cosa les policies polítiques serveixen per això. Visca la República de Catalunya, no dubteu que ens en sortirem, perquè cometen molts errors.